Au, a dormir. Au, a dormir és un podcast per fans de Dembélé. Aquí no escoltaràs crítica futbolística, si ha jugat bé, si ha jugat malament, res d'això. Aquí estem per recolzar el Dembélé en els bons i en els mals moments. Si vens amb intenció de criticar l'Ousmane, ja pots estar marxant d'aquí, buit d'ampolles. Nosaltres mai ens equivoquem escrivint Dembélé perquè sempre posem els dos accents tancants on pertoca. Ousmane Dembélé, l'Spike Lee del primer equip del Barça masculí. Ousmane sempre fa el que ha de fer. Ousmane Dembélé, fight the power! Il suffit d'une bougie pour vous laisser mort. El partit. Segona jornada de la Lliga Santander. Reial Societat, Futbol Club Barcelona. Sant Sebastià, Reale Arena. Diumenge 21 d'agost, 22 hores. Dembélé juga de titular en la posició d'extrema esquerra, acompanyat a la davantera per Lewandosky i Ferran Torres. Victòria del Barça per 1-4. Si vols saber qui va marcar els altres gols, mira't el Mundo Deportivo i no toquis els collons. Gol de Ousmane al minut 66 a passada de tacó d'Ansu Fati. Xuta amb la cama esquerra i amb un xut ras clava la pilota al pal llarg de Ramiro. Al minut 72, al Xavi no se li ocorreix una altra cosa que canviar Dembélé per Jordi Alba. Per Jordi Alba! Des d'aquí demanem la dimissió d'en Xavi i que se'n torni al Qatar d'una puta vegada. El gol a gol dels post 3, no recordem ara quin col·laborador, el tio es va atrevir a dir que amb tantes errades que fa Dembélé, per una que encerta no es nota gaire. Voldríem dir-li a aquest col·laborador que té sort que no recordem qui és, perquè si no, la tafarrada que li fotríem seria de les que fan escola. Con el equipo muy bien. Ya para acabar, Ousmane, jugaste muchas veces contra Lewandowski, está bien tenerlo en el equipo, ¿no? Sí, mejor, mejor, porque cuando jugaba contra el Bayern está muy difícil meter siempre goles y es un grande jugador y mejor en mi equipo. Gracias, Ousmane, enhorabuena. La polèmica. A la primera part i abans d'un servei de banda a favor del Barça, veiem clarament com l'Ousmane li dona un cop de colze al jugador de la Reial Societat, Aihen Muñoz. L'àrbitre, Munuera Montero, no va veure l'acció i tampoc va sol·licitar el VAR. Per nosaltres, el comportament d'Ousmane és correcte, perquè si ens fixem detingudament a les imatges, abans del cop de colze, Aihen Muñoz li està fent pessigolles al coll a Dembélé. Després, a la roda de premsa, l'Aihen aquest plorava dient «Las imágenes lo dicen todo». Que sàpigues, Aihen, que a Ousmane no li agrada gaire el contacte físic, així que si vols fer-li pessigolles a algú, fes-te-les tu mateix a l'escrot i deixa a l'Ousmane en pau, collons. L'outfit en Xavi. Xavi anava vestit amb samarreta negra, pantalons blancs i sabates negres. El color blanc del pantaló ressaltava el paquetot que gasta en Xavi. No sabem si el que vol fer és mostrar-lo a l'afició o és que no se n'abandonar, però ojo, que ara entenem per què no va créixer gaire l'entrenador del Barça. La dada. Segons el mitjà madrid-barcelona.com, Dembélé continua al Barça gràcies a la seva dona, Rima Ebtitouche, que no volia marxar de la ciutat comtal. Si hagués sigut per la gent del jugador, Ousmane estaria ara mateix jugant al PSG. Continuant al Barça, el salari dels jugadors s'havia de reduir un 40%, però aquest detall no va ser important per Ousmane, ja que la seva dona va insistir en quedar-se a Barcelona. Des que es va casar pel ritus musulmans amb la seva dona, el jugador ha fet un canvi important. «Parece otro desde que se ha casado», diuen els seus companys de vestuari. Ja queda juny el mític «que no sabe hablar» de Leo Messi. Des de «Au, a dormir» volem agrair a Rita el seu amor per Barcelona, ja que gràcies a ell podem continuar gaudint del futbol i de la personalitat del nostre jugador preferit, Ousmane Dembélé. game, ça fait pas beaucoup de temps. Je prends pas d'oseille, bébé n'aime que l'argent. Et de zest sera le best à 16 ans, sois patient. Au studio calé, je travaille à plein temps. Arrête de mentir, t'es comme la fin du monde.